Doncs, hola, faig aquest vídeo per explicar-vos com començo a treballar la percussió corporal amb els nens més petits, de 3 a 4 anys i cap amunt. Ho faig d'una manera molt fàcil. Primer, entre tots, decidim un patró. Per exemple, la rodona groga voldrà dir que piquem de peus. El triangle blau voldrà dir que ens piquem el cap. Ho decidim. A mida que van tenint els conceptes assimilats es poden afegir més conceptes, d'acord? Llavors, un cop hem decidit això, ho penjo a la classe, o en el cas que ho vulgueu fer a casa amb els vostres fills i filles aquests dies, ho pengeu a l'habitació i els hi dono aquesta partitura. Nosaltres li diem la partitura. Per què? Perquè són caselles. Llavors, en aquestes caselles el que ells treballen inconscientment és la pulsació dels compassos. Jo els dic que han de fer 4 figures a cada casella. A vegades fem 3, depenent del compàs que volem treballar, compassos fàcils, evidentment. Llavors, inconscientment ells treballen la pulsació de 4 i la divisió de compassos. Bé, doncs llavors ells dibuixen el que volen. Amb els colors que s'han assignat a cada figura, dibuixen la rodona, el triangle, el cor, i això ells saben que vol dir picar el terra, picar el cap. Molt bé. No omplim tota la partitura tot en un dia. Hi ha dies que omplim 2 caselles, hi ha un dia... Depèn. Quan ens cansem, perquè ja hem fet molt l'ordre de la nostra partitura, també el que faig és que retallo les caselles, barregem les caselles de tots i totes i fem una partitura nova, posant-les amb l'ordre que vulguem i que surtin. I fem partitures noves. És un joc molt fàcil, que es comença a treballar la pulsació, la coordinació, que no es necessiten, com podeu veure, gaires recursos per fer i que podeu fer a casa, fàcilment, amb els vostres fills aquests dies que necessitem distreure'ls de moltes maneres. Merci.